Aquí trobem la Casa Frigola i la Torre Salvana, amb dues del segle XVI i d'estil gòtic. És el conjunt més important que conserva el poble i antigament la torre era una torre de defensa i l'antiga presó. S'utilitzava com a punt de venda de carn, vi i també com a escola.